i agafem camí cap a Coima. Ja deixem el bosc d'aquí Vale. Estem anant per la carretera més ben asfaltada del món. I això que aquesta està asfaltada, Estem ja fins als collons de carretera. Portem des de les 11:30 i són... Quina hora és? Les 4:15. I aquí anem, amb el cotxe ben net, retripugant-lo. Fa molta calor i estem... Tenim unes ganes d'arribar allà... Té piscina? Té piscina, però arribarem que ja no... Joder. Bueno, seguirem. Adéu. Bueno, estem en un superhotel que només hi ha negritos i estem aquí a una festa seva amb la piscineta. I bueno, aquí fem nit perquè demà sí que anem a un superlodge, bueno, on va dormir la reina d'Anglaterra, i ara ens esperen 2 dies de safari a tope, els últims ja. Bueno, ja hem passat la nit aquí, ara marxem cap a Murchison's Falls. Bon dia. Vinga, som-hi. Bueno, ja hem agafat el camí per anar cap a Murchison's Falls. Hem de fer 114 quilòmetres per aquesta carretera. Però bueno, ja arribarem a l'últim parc on farem els últims safaris. Bueno, ja hem arribat al Murchison's Falls, al parc, ja hem fet l'entrada i ara estem anant cap a l'hotel, que hem de travessar el riu Nil amb barco. Ara ja sí que hem arribat al superlodge, amb piscineta aquí vistes al Nil. Ara sí és honeymoon, O no? Ensenya la superpiscina amb barra de l'aire inclosa. No podem fer un live? Que bé que estem ara, Això és el paradís. Ara sí que estem al paradís. Està fresqueta l'aigua, No, està boníssima. No?